Aquest dimarts comencen els treballs per enderrocar el Beach Club de Blanes, el local de la platja de Sabanell que ha quedat totalment descalçat degut a l'últim temporal de llevant. Al propietari del local encara li quedava un any de concessió per poder explotar-lo. Ara haurà de negociar amb el Ministeri com se'l compensa. Es muy triste de ver esto de esta manera que hace tiempo se veía venir. Esto se veía venir porque no tenía protección ni una. Y puedes hablar, pero parece que nadie te escucha o no quieren arreglarlo. Espero que un día de esto pues alguien pues me dice algo, por lo menos. Però hasta ahora nadie m'ha dicho nada. Creu que a l'Estat ja li ha anat bé el temporal perquè d'aquesta manera s'estalviaria diners. El bar s'havia d'enderrocar igualment per donar compliment a la llei de costes i per poder portar a terme el projecte de reforma global del passeig de Sabanell. Sembla que si es fes sota aquests supòsits, l'actuació sortiria més cara que no pas emparant-se en el perill que ara suposa per la seguretat de les persones. Pel que fa a la resta de destrosses que va provocar el temporal d'especialment divendres passat, l'Estat i la Generalitat s'han compromès a treballar de manera coordinada. Representants de tots dos governs han avaluat els desperfectes aquest dilluns al migdia, acompanyats de regidors de l'Ajuntament de Blanes. Pedía yo a gritos esto, que las dos administraciones trabajaran conjuntamente porque cada vez que venían trabajaban por separado. Hoy, como habéis podido comprobar, hemos podido unificar a las dos administraciones y creemos que la actuación que hará será una solución que nos evitará de los peligros, que es por lo que yo reclamo siempre, porque a mí ya no me agrada que si es más bonita la playa, más fea. Lo que realmente me estaba preocupando era la situación que cada día daba que alguna persona se podía hacer daño. De manera immediata, a més de l'enderroc, s'ha acordat arreglar els desperfectes i fer un muret de pedra que separi el paviment de la sorra en tota la franja on s'ha enfonsat el passeig. Més endavant, abans de l'estiu, hi ha prevista una nova aportació de sorra. L'actuació definitiva de reforma de la zona no començaria abans de la pròxima tardor. El projecte que estigui definitiu, lògicament es pot fer sobre aquesta escullera i tota l'aportació de sorra que ara es pugui fer de la mateixa manera que l'aportació que es va fer de sorra que es va fer en el seu dia, doncs evidentment en el projecte definitiu ja no s'haurà de fer. Per tant l'inversió que es va fer l'any passat, que és totalment necessària i que s'ha vist que ara ha donat un bon fruit perquè ha comportat que el passeig es mantingui i per tant no hi ha hagut cap desperfecte on es va fer la inversió l'any passat, i l'aportació de sorra que es va fer l'any passat també s'ha contrastat i comprovat que la sorra es manté i per tant va ser una despesa ben feta i ben invertida. Està previst que els treballs d'enderroc del Beach Club i de neteja i arranjaments a la zona durin uns 2 mesos. Després es faria el muret. Ara hi ha d'haver una reunió per veure si cal tallar completament el trànsit en alguns punts perquè hi puguin treballar les màquines. De ser així, caldria canviar la circulació, per exemple, tornant al doble sentit l'Avinguda de Madrid.